És real la cultura preventiva? Anem a veure quatre conceptes d'aquest tema. Primer de tot, per què s'avaluen els riscos? Quins plans de prevenció de riscos poden trobar? Què en sabem d'aquests temes? Avaluem els riscos, fem informes, guies tècniques de valoració. Tot això és important. Us pot ajudar. Primer, hem de conèixer què hi trobem. Tenim en compte sempre quin codi ètic empresarial, quina cultura d'empresa. La responsabilitat és de tots en matèria de prevenció. Quines normes trobem? En aquest cas tenim com fer l'elaboració i implementació del pla d'autoprotecció. Feina d'equip, informes, organització, dossier, simulacre. Tots treballem en els temes de prevenció de riscos. I sobretot, en tot moment, mantenir la calma, no cridar, no arriscar la nostra vida ni integritat, en cap cas. Com us trobam? Informes, definició d'equip, EPA, EPI, quin codi ètic, tot això ha d'estar en marxa, l'hem de conèixer i l'hem d'anar revisant. I sempre, en el seu treball de prevenció, s'ha d'estar esperit i codi ètic, acompanyar l'empresari cap a un benefici comú. De tenir en compte aquestes petites coses. Moltes gràcies. I tenir cura. Posar en lloc els altres, ser prudents i respecte per la seva privacitat. Moltes gràcies i bona feina.